presentem doncs, el mes del cinema, doncs, que està dins tota aquesta campanya de bateria d'activitats que ja comencem el 2017. Podríem presentar el mes del cinema, però podríem presentar també el mes dels valors a la Vall d'en Bas. Creiem que és important incloure tota aquesta temàtica d'activitats, proposar diversos missatges que creiem que són importants pel territori, medi ambient, sostenibilitat, la societat, la millora de la qualitat de vida de les persones, i creiem que el cinema és un bon mecanisme per traslladar tots aquests valors que creiem que són fonamentals i que casen perfectament amb el que és Can Trona, que és un equipament de reflexió, de millora de la qualitat de vida de les persones a partir del patrimoni natural i a partir del patrimoni cultural, i utilitzem doncs, aquest equipament per fer-ho possible. És important destacar aquestes quatre pel·lícules. Cada una s'ha escollit per una raó concreta. Les dues de cinema infantil creiem que és important ja que des de petits coneguin també aquests valors, i per tant s'han escollit dues pel·lícules que són imprescindibles pel territori, són imprescindibles per la gent i són imprescindibles per crear un món millor. A vegades sembla una utopia, però sempre hem d'intentar treballar-hi una mica des d'aquest punt de vista. La primera és Wall-E, i es passarà el diumenge 5 a les 11, i la darrera és Up, que es passarà el diumenge 26 a les 11. Les dues de cinema infantil sempre són el diumenge al matí, perquè creiem que és un horari que per les famílies és bo, i les dues pel·lícules transmeten dos valors fonamentals, que un és aquesta empatia per la societat i crear un món millor a través de la comunicació entre les persones. A vegades crear una vida millor l'hem de fer nosaltres des de baix, no hem d'esperar que des de dalt es creïn polítiques, sinó que hem de ser les pròpies persones que ho hem d'aconseguir. I la de Wall-E, que és aquesta fantàstica pel·lícula també sobre la reflexió sobre el procés, aquests processos tecnològics, industrials i la societat actual. Les dues pel·lícules de cinema infantil estan passades en català i en castellà. Les que estan traduïdes en català són en català, i les que no han estat traduïdes al català les tindrem en castellà. Però sempre intentarem anar a buscar el català en les pel·lícules de cinema infantil. Les de cinema, podríem dir, no infantil, sempre, i crec que és interessant aquesta regeneració i aquest canvi de xip, sempre es passaran en versió original, subtitulat en català, si hi ha subtítols en català, i subtitulat en espanyol, en el cas que no hi hagi subtítols en català. El divendres 10 a les 8, en versió original i subtitulat en castellà, tindrem La lladra de llibres, que creiem que és una pel·lícula molt interessant per introduir, doncs, una altra activitat que es farà el mes de març, que també serà molt interessant, que ja us l'explicaré més endavant, però que serà una posada en valor del paper de la dona i del paper de l'escriptura, que realitzarà Can Trona el dia 11 de març i que comptarà amb la presència també de diverses persones, també amb l'alcalde, i la inauguració d'una exposició, però l'explicarem més endavant. El divendres 24 a les 8 tindrem el documental Diaris de Kandahar. Kandahar és una zona imprescindible de l'Afganistan, que diuen que qui controla el Kandahar controla l'Afganistan, i controlar l'Afganistan vol dir controlar bona part del Pròxim Orient. Està rodada en base a un periodista canadenc que va estar durant molts de dies, fins i tot 4 anys, al costat de les tropes canadenques quan estaven lluitant a l'Afganistan. No ens hem d'imaginar una pel·lícula, és un documental, i per tant situacions bèl·liques n'hi ha, però n'hi ha poques, i és més una pel·lícula de sentiment, d'entendre què és el que passa i de veure que la realitat de la guerra és molt diferent del que a vegades pensem. També l'emmarquem dins la jornada solidària per les persones refugiades, que ens explicarà una mica més endavant l'alcalde. I amb tot això tancaríem aquest mes del cinema, que insisteixo que és un mes dels valors i que segueix la tònica de l'equipament, que és la reflexió, el canvi en les dinàmiques quotidianes, el medi ambient, sostenibilitat, i sempre utilitzar la cultura i la natura per aconseguir tot això. Aquestes activitats són gratuïtes. Són gratuïtes i estan obertes a tota la població. I aleshores, el més important és destacar que per nosaltres, i Can Trona esdevé el pal de paller de tota la manifestació cultural, com explicava molt ben Xevi, en cada un dels actes que fem estem educant, sempre. I per tant, la cultura i l'educació és l'eina més poderosa que pot canviar el món. I per tant, qualsevol acte que fem d'aquest tipus, clarament ho fem per això, no està fet perquè sí.
I per tant, el nostre petit granet de sorra, la nostra humil aportació ha educat a les generacions futures com les actuals en tot aquest tipus de temes. Afegir, com apuntava en Xevi, que el dia 24 i 25 de febrer, el 24 hi haurà aquest documental del diari de Kandahar, i amb l'Associació de Veïns de Sant Esteve d'en Bas es fa una jornada solidària pels refugiats. És una cal sotada popular, en el que hi haurà una exposició fotogràfica d'un fotògraf que ha anat a diferents cases de refugiats i es veuen les imatges, hi haurà xerrades, hi haurà algun concert, i tot el que reculli anirà en favor de les associacions que col·laboren amb l'acollida de refugiats. I emmarcat en tot això, precisament ahir, que vam fer ple municipal, els dos grups municipals conjuntament vam aprovar la moció del món local de la campanya Casa Nostra és Casa Vostra. Per tant, l'Ajuntament de la Vall d'en Bas ha estat adherit a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra. Per tant, ens sumem a la campanya de suport a l'acollida de població refugiada en trànsit a Europa, i també convidem a la població que el 18 de febrer hi ha una manifestació a Barcelona per fer palesa el fet d'acollir a les persones refugiades, i per tant tot queda emmarcat, sobretot tot queda emmarcat en tota aquesta línia de fer cultura i fer educació.